Bé, un altre dels projectes que hem preparat pels pressupostos participatius, en aquest cas des de la Regidoria de Turisme i de Cultura, és un tòtem interactiu amb una pantalla LCD de 42 polzades en un format de 16:9. Aquest punt d'informació interactiu amb la seva pantalla tàctil permet donar informació multimèdia, com poden ser plànols del poble, rutes que hi pugui haver dins del poble, com pot ser les rutes que tenim a la pàgina web de Ruta Medieval, la ruta del Timbaler. Llavors, en la pantalla també hi apareixerà la pàgina web de l'Ajuntament, i aquesta pantalla, quan no es faci servir o no s'utilitzi durant una estona, aniran passant imatges d'esdeveniments municipals o d'entitats. Qualsevol acte que es pugui fer, tant des de l'Ajuntament com des de qualsevol entitat, es anirà anunciant des d'aquest tòtem interactiu. Alguna de les particularitats d'aquest tòtem és que té per minusvàlids, pot ser utilitzat per minusvàlids, mitjançant un botó baixarà per ficar-se a l'alçada de la cadira de rodes. També té una pantalla d'alta lluminositat i també un sistema antivandàlic que crec que pot anar molt bé per mantenir en el temps aquest tòtem, que pot ser molt interessant de cara a la gent que pugui visitar Santpedor, a Plaça Gran, que és on es situarà a sota les arcades de l'Ajuntament. És molt visitada per turistes que venen pel casc antic, doncs pot ser que ho utilitzin, i la nostra tasca com a Ajuntament és mantenir els continguts al dia i bé. Aquesta és una de les 4 propostes per les quals l'Ajuntament ha reservat una partida de 20.000 euros per tirar endavant el projecte que els ciutadans decideixin. El sistema de votació serà presencial i per correu electrònic. Es podrà votar una única proposta de les 4 que es presenten. Per votar de manera presencial es col·locarà una urna a partir del dimarts 18 d'abril fins al divendres 28 d'abril a l'Ajuntament i a la biblioteca. També es podrà votar per correu electrònic. Per això caldrà entrar a la pàgina de participació ciutadana del web, omplir i enviar el formulari especificant quin dels 4 projectes es vol empènyer. El recompte de vots es portarà a terme el dia 2 de maig del 2017 a 7:15 a la sala de plens de l'Ajuntament de Santpedor.